en uns breus instants, si us plau. Bueno, bona tarda a tothom. La sala Lluís Companys d'aquí al districte es queda petita per l'expectació que està aixecant aquesta Constitució del ple de districte d'Horta-Guinardó. Benvinguts a tots, molt benvinguts. I bueno, a continuació donarem inici a aquest acte que és eminentment institucional. Tenim només dos punts del dia, que és la constitució del Consell de Districte resultant de les darreres eleccions municipals i la votació del qui serà de la proposta d'anomenament de la presidència del Consell, d'aquest mateix Consell de Districte. Llavors, comencem. Doncs dono la paraula a la secretària per donar compte dels decrets d'alcaldia que interessen la constitució d'aquest districte. Els decrets d'alcaldia que interessen la constitució són de data 13 de juny de 2015, d'anomenament de la regidora del districte d'Horta-Guinardó, la il·lustríssima senyora Mercedes Vidal Lago, de data 22 de juliol de 2015, de delegació en els regidors i regidores de districte de la convocatòria i presidència a les respectives sessions constitutives del Consell de Districte i, finalment, de data 24 de juliol, d'anomenament dels consellers i conselleres del districte d'Horta-Guinardó. Els consellers i conselleres han donat compliment als requisits previstos a les normes reguladores del funcionament dels districtes per poder accedir al càrrec, en especial la presentació de les corresponents declaracions per al registre d'interessos i resten assabentats del règim de prohibicions i incompatibilitats que els hi resulta d'aplicació de conformitat amb l'ordenament jurídic vigent. En concret, pregunto als consellers si els afecta alguna prohibició o incompatibilitat per l'exercici dels càrrecs públics de conformitat amb allò establert sobre el particular en l'ordenament jurídic vigent. En tot cas, hem rebut, i els consellers i conselleres han de prestar jurament o promesa de conformitat amb allò disposat al Reial Decret 707-1979 de 5 d'abril, pel que s'estableix la fórmula del jurament en càrrecs i funcions públiques, podent-se utilitzar la fórmula següent. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller-consellera del districte d'Horta-Guinardó, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Carta Municipal de Barcelona? A continuació us citaré un per un per ordre alfabètic i dempeus haureu de prendre possessió. Barahona Ferrer Raül. Calonge Coc Júlia. Carmona Cardoso Núria. Cela Uller Joan. Sí, prometo per imperatiu legal i a més em comprometo a escoltar els veïns i les veïnes, a defensar el bé comú i governar el veïn. Conde García Manuel. Sí, juro. Galán Oriols Núria. Gálvez Rifà Ariadna. Prometo per imperatiu legal i per imperatiu polític em comprometo a treballar en una societat lliure de masclismes, de racisme, d'espanyolisme i de capitalisme, basada en la solidaritat internacional, en la defensa del territori i en el suport mutu. Des dels barris construirem la independència, el socialisme i el feminisme dels països catalans. Marín Blanco Fernando. Prometo per imperatiu legal i penso que és important no oblidar qui són i per què estem aquí aquesta tarda. Nogués Alonso Roser. Sí, prometo.
comprometo per imperatiu legal. Ortiz Cuevas Nicolás. Sí, prometo. Pérez Garro Albert. Sí, prometo per imperatiu legal. Plaza Müller Elsa. Sí, per imperatiu legal i a més, em comprometo a treballar per una justícia social basada en la ètica dels cuidats i la solidaritat i el record de totes les represaliades i oblidades que varen precedir-nos en aquesta lluita. Porcar Portela Susana. Sí, prometo per imperatiu legal. Porta Pacín Carolina. Sí, ho prometo per imperatiu legal. I a més, em comprometo a treballar per una societat i per una ciutat inclusiva que garanteixi la igualtat d'oportunitats per a tothom. Puelles García Gonzalo. Sí, juro. Reig Robledo Xavi. Sí, prometo per imperatiu legal tot treballant per assolir la República Catalana i la justícia social. Torrubiano Blanco Carlos. Sí, juro. Juro lleialtat a la Constitució, al rei i al poble d'Espanya. Silenci, si us plau, la sala està molt plena i no se sent bé. Valls, Andrés, Víctor. Sí, per imperatiu legal ho prometo i em comprometo a propiciar la participació i la transparència, acostant la presa de decisions a la ciutadania, amb l'objectiu de la defensa i la millora del bé comú. Doncs complertes les anteriors formalitats, dono possessió del càrrec als consellers i conselleres declarant constituït el Consell de Districte d'Horta-Guinardó. Amb això donàvem compliment al primer punt de l'ordre del dia. Comencem el segon punt, que és la proposta de nomenament del president o presidenta del Consell de Districte, de conformitat amb allò disposat a l'article 22.1 de la Llei 22.1998 de 30 de desembre, Carta Municipal de Barcelona i número 12.1 de les normes reguladores del funcionament dels districtes. Aniré preguntant per ordre alfabètic, de major a menor representació, els grups si volen proposar el nom d'un candidat o candidata a la presidència del Consell, candidatura que haurà de recaure en un regidor o regidora en actiu de la corporació. Senyor Víctor Valls. Nosaltres no proposem cap nom. Senyor Gonzalo Puelles. Nosaltres, segons els acords que s'han arribat entre els grups, votarem l'acordat a l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies. Nicolás Ortiz. Nosaltres no proposem cap candidat. Gràcies. Senyor Xavier Reig. Gràcies. Senyora Núria Carmona. Sí, nosaltres proposem el regidor de la Municipal Socialista, el senyor Jaume Comorta. Gràcies, consellera. Senyor Manuel Conde. Según acuerdo municipal, votaremos a favor de Jaume Colboni. Gràcies, conseller. Senyora Ariadna Gálvez. Nosaltres no presentem candidat. Vale. Doncs feta la proposta, seguidament es procedirà a la votació de la proposta a l'alcaldia de nomenament del president o presidenta del Consell de Districte. La votació es farà mitjançant papereta secreta en la qual s'escriurà el nom del candidat o candidata proposada i un cop introduïda en el corresponent sobre es dipositarà a l'urna
habilitada a l'efecte. Dono la paraula a la secretària perquè cridi a un i per ordre alfabètic els consellers i conselleres. Barahona, Ferrer, Raül. Vale. Calonja, Coc, Julià. Carmona, Cardoso, Núria. Cela, Uller, Joan. Conde, García, Manuel. Galán, Oriols, Núria. Gálvez, Rifà, Ariadna. Marín, Blanco, Fernando. Nogués, Alonso, Roser. Ortiz, Cuevas, Nicolás. Sí, hem provat abans, eh? No, no, que és l'aigua aquesta. Pérez, Garro, Albert. Plaza, Müller, Elsa. Silenci, sisplau. Porcar, Portela, Susana. Porta, Pacín, Carolina. Puelles, García, Gonzalo. Reig, Robledo, Xavi. Torrubiano, Blanco, Carlos.
Valls, Andrés, Víctor. A continuació procedirem a l'escrutini dels vots emesos. Jaume Collboni. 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 En blanc. Jaume Collboni. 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 A veure, vots emesos 18, vots que proposen el Jaume Collboni 17, vots en blanc 1. Doncs en virtut dels resultats, elevo a l'excel·lentíssima senyora alcaldessa de la ciutat la proposta d'anomenament de l'il·lustríssim senyor Jaume Collboni com a president del Consell de Districte d'Horta-Guinardó, d'acord amb allò establert a l'article 22 de la Carta de Barcelona i número 12 de les normes reguladores del funcionament dels districtes. A continuació, cedeixo la paraula per 3 minuts i serem estrictes, als portaveus dels diferents grups municipals de menor a major representació i, finalment, al grup de govern, per tal que, si consideren oportú, facin l'explicació del vot emès. Candidatura per la Unitat Popular, Poble Actiu, senyora Ariadna Gálvez Rifà. Vale, primer de tot, donar la benvinguda i les gràcies a les companyes i veïnes que estan avui aquí amb nosaltres. I dir que, bueno, que avui iniciem un cicle al districte, no direm que és un nou cicle, perquè això està per veure i ho parlarem d'aquí 4 anys, però tenim una molt bona notícia. I és que Francina Vila no tornarà a trepitjar aquest espai. I només això ja és motiu de celebració. Tal com va dir Núria Salamé, de Sàhara Horta, Francina Vila està la regidora del consens absolut en contra seva. En segon lloc, volem donar la benvinguda a Barcelona en Comú i a la Mercedes Vidal, regidora del districte. Hem de dir que, no obstant, no negarem que és una benvinguda amb una certa decepció, perquè, de nou, les persones que venen a governar el nostre districte estan imposades pel centralisme de l'Ajuntament de Barcelona. Algú, de nou, que no coneix els barris i que no participa de les seves lluites. Tot i això, confiem que ho farà amb una actitud ben diferent a la que ha caracteritzat el govern dels municipals dels darrers anys. Pel que fa al nostre vot, és un vot en blanc. Un vot en blanc com a mostra de rebuig als partits que han estat gestionant la misèria durant 36 anys. És la nostra negació a entrar en joc de repartiment de cadires, que fa massa anys que dura. Els noms dels presidents, de nou, han estat cuinats i tancats als despatxos de Casa Gran, de l'Ajuntament de Barcelona, tot repartint-se les presidències entre els diferents partits polítics, simulant una falsa pluralitat. La tasca de la presidència, a més, és estrictament protocolària, de manera que no dona possibilitat ni intervenció en la manera de fer política, ni en democratització de l'òrgan o en descentralitzar la política als nostres barris. Això sí, dona dret a cobrar dietes. La CUP Capgirem Barcelona venim al districte a ajudar a forçar un nou cicle basat en la mobilització i en la construcció d'estructures de poder popular per superar unes institucions caduques i, per dir-ho suaument, extremadament limitades, com aquesta on estem avui.
Per això no serem la coartada de ningú per donar una falsa imatge de participació ciutadana. No ajudarem a fer veure que les decisions de ciutat es prenen als barris, perquè no és així ni mai ha estat així, i mai ho serà mentre existeixin unes institucions que perpetuen aquest sistema. Considerem que cal dotar els districtes i barris d'autonomia, de pressupost i legitimitat, mitjançant òrgans participatius reals i efectius i una redefinició dels marcs competencials. Treballeu contra la misèria que ha generat el capitalisme als nostres barris i ens tindreu al costat. Sigueu gestors de la misèria com els darrers governs que ja ha tingut la ciutat i ens tindreu al davant. Venim a portar la veu del carrer. Venim a construir des de baix i pedra a pedra, perquè mai més no se'ns pugui imposar un projecte de ciutat basat en tractar-nos a totes com a figurants sense frase en un parc temàtic, el parc temàtic en què s'ha convertit aquesta ciutat. Moltes gràcies. Gràcies, consellera. Té la paraula el grup del Partit Popular, el senyor Manuel Conde. Buenas tardes, señora regidora, presidente, consejeros, conselleras, regidor Colbón y Maite Fandos, ciudadanos, entidades que asisten a este pleno de constitución del distrito de Horta-Guinardó. Mis primeras palabras son mi felicitación a la nueva regidora y al nuevo presidente, así como a nuestro compañero de la anterior legislatura, Jordi Coronas, en su nueva etapa como regidor de la ciudad de Barcelona. Mi agradecimiento a los consejeros de mi grupo, Rafa Sánchez y Félix Avila, por la dedicación de trabajo realizado en los anteriores 4 años. Hoy no solo comienza un nuevo mandato, sino también una nueva etapa. Nuestro grupo del Partido Popular realizará una oposición constructiva y de diálogo pensando en lo que será mejor para el distrito y todos sus ciudadanos. Y confiamos que el nuevo Gobierno busque amplios consensos en temas y proyectos importantes existentes en el distrito. Les quiero recordar, si es que no lo saben, al equipo de gobierno, que lo que queremos recordar es que nuestro grupo ha impulsado en la legislatura anterior, como el estudio para el cubrimiento de la ronda de edad, las mejoras de los 3 turons, accesos y usos del parque, urbanización, calle La Vernia y panorama, así como la plaza Fondenfargas y la recuperación de los terrenos Talleres Muñoz para equipamientos, reformas urgentes del mercado del Vallebrón, la anulación de las obras de UA3 del Guinardó y la remodelación de las plazas Ibiza e Isop, y la finalización de la urbanización de Avenida Estatut de Cataluña. En cuanto a lo que nuestro grupo impulsará en este mandato, que hoy se inicia, es el siguiente: que se cubran los tramos pendientes de la ronda de Dal a su paso por el Vallebrón, San Genís, Font del Gos, Montbau y La Traicionera. Más policía en los barrios y mano firme contra la delincuencia y el incivismo. Ejecutar los equipamientos sociales y sanitarios previstos para la llosa del Vallebrón. Más viviendas sociales y ejecución de planes urbanísticos de la Traicionera 1 y Traicionera 2. La ejecución de conservación de la crota en su totalidad. Dar una solución a los afectados del barrio de Font del Gos. Y, por último, impulsaremos una mejora y un cambio en el planeamiento urbanístico del Carmelo. Para finalizar, Horta-Guinardó se merece un buen gobierno, con una gestión eficaz. Tenemos una responsabilidad compartida con el Gobierno y los grupos de la oposición para hacer de nuestro distrito mejor y más humanos. Gracias. Gràcies, conseller. Té la paraula el grup del Partit Socialista de Catalunya, candidatura de Progrés, la senyora Núria Carmona. Sí, moltes gràcies. Enhorabona i felicitats, regidora, president, el senyor Jaume Collboni, regidors, regidores, consellers i conselleres del Consell Plenari, sobretot benvinguts i benvingudes, i una salutació molt cordial a tots els veïns i veïnes i entitats que avui heu vingut al Consell Plenari. Com a grup municipal socialista afirmem que mantenim la mateixa força, il·lusió, la mateixa combativitat i la mateixa voluntat política de treballar per la cohesió, per l'equitat, per l'equilibri entre els barris i per la igualtat entre les persones. Els socialistes vàrem liderar etapes de transformació i progrés de la ciutat i els barris amb la gent. I el districte d'Horta-Guinardó van pujar-se també al tren del progrés i la transformació del conjunt de la ciutat. Millora de l'espai públic, arribada del metro, suport a les entitats i al petit comerç, els equipaments, les escoles bressol, la cultura, els joves, les dones, la gent gran. I ho continuem i volem fer amb els veïns i veïnes, teixint complicitats amb les entitats i els col·lectius que treballen pel progrés dels nostres barris. Els ciutadans i les ciutadanes han volgut que l'acord polític
el diàleg i el consens marquin la identitat d'un mandat complex, però que ha de complir amb les expectatives que la ciutadania ha depositat després del 24 de maig. El que està clar és que els ciutadans mai s'equivoquen a l'hora de votar. Els socialistes hem tret menys vots, però el que està clar és que els resultats diuen que en el districte d'Horta-Guinardó segueix sent majoritàriament progressista i d'esquerres. Us coneixem i ens coneixem. Les necessitats de tots i cadascun dels 11 barris, i em refereixo a 11 barris perquè també comptem a la Font del Gos. Volem seguir escoltant a la gent, volem seguir al costat de les causes justes de les lluites veïnals i de les noves que vindran. Creiem en el paper d'una ciutadania activa amb dret a una participació real i efectiva. I creiem i cal una administració que escolti, que acompanyi, que sigui empàtica i eficaç en la resolució de problemes. Els veïns i les veïnes han de ser els protagonistes dels canvis i les decisions. Per tot això, cal també descentralitzar els districtes, la capacitat de decisió sobre temes d'interès del territori, una eina imprescindible si el que es vol és atorgar protagonisme a la ciutadania i construir una autèntica democràcia participativa en els territoris. Gràcies. Gràcies, consellera. Té la paraula pel grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres Barcelona, Ciutat Oberta, Avancem Catalunya, sí, el senyor Xavier Reig. Bona tarda a tothom. Il·lustríssima senyora Mercedes Vidal, regidora del districte, il·lustríssims regidors i regidores, president, consellers i conselleres, enhorabona a tothom. A veure, el nostre vot a la presidència ha estat favorable en base a l'acord assolit a nivell de ciutat que representa la pluralitat de Barcelona. M'agradaria fer un parell d'agraïments. El primer a tots els veïns i veïnes que participen activament de la vida municipal i que han depositat la seva confiança en nosaltres perquè siguem els seus representants públics. Tot un honor i responsabilitat. En segon lloc, a nivell intern una mica, agrair públicament als companys i companyes del partit d'Horta-Guinardó que en el seu moment ens van escollir, el meu company Raül Barahona i a mi, com a candidats a consellers. I també vull agrair especialment l'excel·lent tasca feta pel nostre conseller sortint, en Jordi Corones, que li ha permès poder continuar treballant per la ciutat ara com a regidor a la Casa Gran i ha adscrit també a aquest districte. Ens ha exposat el llistó molt alt. Gràcies, de veritat, Jordi. I bé, per acabar, volem fer constar el nostre compromís públic en aquesta nova etapa que comença a continuar treballant per l'entesa entre els diferents grups amb l'objectiu d'aconseguir una gestió exemplar, transparent i participativa dels recursos públics, lluitant més que mai per la justícia social i els valors republicans a tot i cadascun dels barris d'aquest meravellós districte d'Horta-Guinardó. Gràcies. Gràcies, conseller. Té la paraula pel grup de Ciutadans, Partit de la Ciutadania, Nicolás Ortiz. Hola, bona tarda a tots els assistents. Primer volem donar l'enhorabona al nou president Jaume Collboni del districte per la seva elecció, així com la benvinguda i l'enhorabona també a la regidora, a tots els consellers i conselleres que han conformat el nou Consell del districte. També ens agradaria donar una referència als consellers sortints per la seva feina feta durant aquests anys. I Ciutadans no hem presentat cap candidat a la presidència del districte del Consell Plenari, però sí hem votat el Jaume Collboni, encara que creiem des del districte, des dels militants del districte, que aquesta elecció sí que hauria d'anar més enllà dels acords dels grups polítics de la Casa Gran i es tindria que decidir lliurement des dels representants del districte. Ciutadans es la tercera fuerza política de la ciudad y se estrena hoy con representación en nuestro distrito asumiendo la responsabilidad y siendo conscientes de la ilusión que han depositado en nosotros miles de personas comprometidas con el impulso de la calidad democrática y la reactivación económica y social. Por ello, trabajaremos desde la oposición
con lealtad y actitud positiva junto a todos aquellos grupos que se comprometan a impulsar acciones políticas para liderar Horta-Guinardó en la atención a las personas, en el impulso del comercio, de las entidades sociales, del entorno y de la accesibilidad de nuestros barrios. Un trabajo realizado siempre con el consenso vecinal, por lo que la participación ciudadana y su desarrollo debe ser uno de los ejes prioritarios para esta legislatura. Debemos asegurar, y nosotros siempre lo defenderemos, que los vecinos seamos copartícipes de las políticas del distrito. Somos 11 barrios que conforman un distrito diverso físicamente, pero también socialmente y políticamente. Por lo que el respeto a la ley y a la neutralidad ideológica del espacio público es fundamental para la convivencia en la diversidad. Sin duda alguna, Ciutadans priorizará los recursos que se destinen realmente al servicio de las personas como eje central de la política municipal. Muchas gracias. Gràcies, conseller. Té la paraula pel grup de Convergència i Unió el senyor Gonzalo Puelles. Gràcies, regidora. Bona tarda. Primer de tot, volia agrair a totes les persones que ens acompanyen avui, que han omplert aquesta sala, doncs, la seva assistència. Estem en unes dates complicades, amb molta calor, i fa goig veure una sala tan plena com la tenim avui. M'agradaria fer un record dels companys consellers municipals, que alguns són allà baix, que ens han acompanyat una legislatura sencera, que han estat treballant amb nosaltres, també els regidors que han vingut a aquest districte a esmerçar esforços i a millorar-ho d'una manera clara, i oferir-los el nostre agraïment o el meu agraïment i el del meu grup perquè tota la feina que han fet doncs jo crec que ha servit per millorar el nostre districte. En segon lloc, el que m'agradaria és felicitar el nou president del districte, el Jaume Collboni, antic conseller municipal, si no m'han explicat malament, del nostre districte, que torna com a president. Voldria també explicar el nostre sentit de vot. El nostre sentit de vot és un vot d'acord, és un vot que reflexa, jo he comentat a algun company nostre, la pluralitat que té la ciutat de Barcelona. Mai com avui hi havia tants grups polítics en aquest plenari. I jo crec que està bé que els grups polítics que treballen amb el mateix objectiu, que és millorar la ciutat de Barcelona i els seus veïns, doncs es posin d'acord perquè les persones que els representen tinguin la mateixa pluralitat que té la ciutat. Per últim, el nostre grup municipal, Convergència i Unió, continua a oferir-se per continuar treballant en tots els grans temes que hem estat treballant des del govern i ara farem des d'oposició, que preocupen el nostre districte. Jo crec que aquí han sortit alguns, ja siguin Ronda de Dalt, afectats urbanístics, grans infraestructures que queden pendent, planejament urbanístics. El nostre grup municipal el que vol és continuar treballant i intentar que aquests temes, que a vegades s'han generat consensos dintre d'aquest plenari, i moltes d'aquestes propostes, ja sigui Ronda de Dalt o Torre Garcini, Can Garcini, doncs ha estat aprovat resolucions amb la majoria, si no tots els grups, que aquest tarannà continuï perquè puguem treballar plegats en els temes que a tots ens preocupen. És més, agrair-vos la presència. Gràcies. Moltes gràcies, conseller. Té la paraula pel grup de govern Barcelona en Comú Entesa, el senyor Víctor Valls. Bona tarda. Primer de tot, sumar-nos a les salutacions a la ciutadania que sou aquí, als ciutadans que avui fem de consellers i conselleres, de regidors i regidores. I, bueno, doncs, moltes gràcies per ser-hi. Sense vosaltres segur que no té cap sentit res del que nosaltres puguem dir ni puguem fer. Argumentem també el nostre sentit de vot a la presidència, que ha estat favorable a la candidatura presentada pel PSC,
perquè tot i ser un acord de l'oposició el que ha fet que les presidències es distribueixin d'aquesta manera i en aquí doncs sigui la presidència pel Partit Socialista de Catalunya, nosaltres amb la nostra posició el que fem és afavorir que aquesta tasca institucional que s'ha de fer des del Consell Municipal del Districte de control al govern doncs sigui possible i per tant també enhorabona en el càrrec i en la funció. El nostre equip de Barcelona en Comú està format per persones d'edats, procedències, trajectòries vitals i professionals diverses, però amb un mateix anhel. Aquest anhel és contribuir a possibilitar una ciutat més justa, humana i amable per a tothom. Volem una ciutat, un districte i uns barris on els drets fonamentals quedin fora de la lògica del mercat, on els interessos de les persones prevalguin sobre els dels lobbies empresarials i on es contribueixi també a enfortir el teixit social i comercial, on les decisions es prenguin de manera transparent i participativa. Defensem el dret a l'habitatge i a una feina digna. Defensem l'educació i la sanitat pública i universal, així com defensem una ciutat inclusiva que garanteixi la igualtat d'oportunitats per a tota la ciutadania. Volem estar molt a prop de la gent del barri i volem servir d'altaveus de les moltes reivindicacions que ja formen part de les nostres principis programàtics. Al govern del districte arribem com a ciutadanes crítiques i actives, convençudes de que més participació ciutadana, de més qualitat i amb més quantitat, només és possible amb més transparència i informació des de l'administració, acostant la presa de decisions a les persones. I amb diàleg, no oblidem que és el que més ha faltat en aquests darrers anys, on s'ha estat més atent als interessos privats que no als públics. Diàleg i transparència amb els veïns i les veïnes, amb les entitats dels barris i amb els grups municipals. També desitgem un mandat de col·laboració amb els diferents grups, de lleialtat institucional i de recerca constant de l'interès comú de la ciutadania, que és qui ens empodera. Moltes gràcies, conseller. Em correspon avui, com a regidora que presideix aquesta sessió, a partir d'ara endavant ho farà el senyor Jaume Collboni, fer la cloenda. Veïns i veïnes, treballadors del districte, regidors presents i consellers, deixeu-me dir-vos que em fa molta il·lusió dirigir-vos unes paraules fora d'aquest guió encursetat i protocolari que hem de seguir per la Constitució del districte, per dir-vos que estic molt contenta de ser la regidora del districte d'Horta-Guinardó, molt contenta de poder ser des de les institucions representant de les seves lluites i de la seva història. És un districte ple de lluites, ple de mobilització, des de la memòria antifeixista dels canons, del Carmel, de les bateries, a les lluites pel barraquisme, a les lluites per un habitatge digne, pel transport públic, que hem anat descobrint tots aquests dies i que formen part de l'ADN i de la identitat íntima i profunda d'aquest districte, de les lluites per la sanitat pública, per l'educació universal, per tothom. Aquest barri, aquest districte, està ple de gent que ha fet tot el que tenim ara, la nostra democràcia, que es construeix amb les mans i amb els peus i amb la veu dels que lluiten, dels que lluiteu. Aquí estem ara com a representants del districte, com a representants del poder municipal, i la nostra intenció com a govern és posar aquestes institucions al servei de la ciutadania, al servei dels veïns i veïnes d'Horta-Guinardó, perquè aquesta és la naturalesa de les institucions, fer servir, donar servei a la voluntat del poble. I és aquesta la nostra intenció, des d'aquest començant per aquest mateix districte. Estem convençuts de que el govern més proper a la ciutadania és el més adequat i per això treballarem per la descentralització dels districtes, per omplir de contingut aquests plenaris, avui tan plens de gent i de ciutadania, estaran plens de política i de discussió
que parlarem i treballarem entre tots i totes. No puc prometre que ens posarem sempre d'acord, això és impossible, però el que sí que puc prometre és que escoltaré totes i cadascuna de les vostres reivindicacions i ens posarem, jo i tota la corporació municipal, tant al districte com a la ciutat, al servei d'aquestes reivindicacions i aquestes lluites per portar la veu de la ciutadania a les institucions i deixar el seu espai perquè s'expressi, perquè els moviments socials i totes les lluites ja es representen molt bé per elles mateixes. Nosaltres el que volem és posar-nos al servei. Ningú no ens ha regalat res. Des de la memòria d'aquestes lluites, el que us puc dir és que continuarem lluitant i ens veurem aquí al districte i al carrer. Salut i República.